Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Gandia vol aprovar un pla director de turisme intel·ligent que servisca per a fixar les bases del sector turístic de cara al futur. És un dels assumptes que s'abordava en la darrera mesa de turisme celebrada dies enrere en què tant el Partit Popular com alguns representants del sector turístic van criticar al govern per l'incompliment reiterat deien, de les promeses que s'han adquirit en aquest òrgan de debat, un òrgan que d'altra banda, segons el Partit Popular, només ha servit per a que siga un monòleg de l'alcaldessa. El govern mentre demana al Partit Popular que li deixe treballar en la seva estratègia turística. Avui en este programa ens preguntem si ha servit, si ha funcionat este nou model turístic aplicat pel govern, si la mesa de turisme ha resultat eficaç i sobretot ¿Qué piensa hacer el partido que gobierne la propia legislatura en materia turística? El subpreguntémoslo a nuestros convidados. Nos acompaña hoy José Manuel Prieto, es portavoz del Grupo Municipal Socialista, la Ayuntamiento de Gandía, Benmingut. ¿Qué tal, Marina? Gracias por estar con nosotros. Nahuel González, regidor del Grupo Municipal de Mes Gandía, al Ayuntamiento de Gandía, Benmingut. Hola, ¿qué tal? Pepe Jus, regidor del Grupo Municipal del Partido Popular, al Ayuntamiento de Gandía, Benmingut. Hola, Marina, muchas gracias. Y Salvador María, asesor del Grupo Municipal de Ciudadanos, al Ayuntamiento de Gandía, Benmingut. Gracias, Marina. Vull ja dar-li eh, la següent pregunta. Suposa que, que el Partit Popular critica les polítiques... En... Es... Suposa que entra dins de, d'allò normal, però potser és més preocupant que també ho faci el sector o part del sector turístic, que deia que doncs que aquest òrgan de debat, que és la Mesa de Turisme, no ha resultat eficaç i que les promeses o, o que les, els compromisos adquirits allí després no s'han vist reflexats. Jo crec que sí, s'han vist reflectits en xifres. Jo ara en donaré algunes, tampoc vull donar-ne de manera molt profusa, però sí que el camí que s'ha traçat en la Mesa de Turisme, tant en el fons com en la forma, és un camí que permet entendre les polítiques turístiques eh, d'una manera nova. Parlàvem fora de micro de que estem vivint canvis molt accelerats d'etapa i això afecta també als sectors econòmics i productius, entre ells el turisme. No és el mateix, no són el mateix les polítiques turístiques eh, PP i Mare Magnum no banda que es feien quatre, fa 4 o 5 anys en els destins turístics potents i el nostre és uno que les polítiques turístiques que aborden els reptes del futur. I tant en el fons com en la forma en esta legislatura hi ha novetats molt profitoses per al sector i sobretot per a l'economia de la ciutat. Ja no decidim les polítiques turístiques en el o i mando, per molt que el Partit Popular vulgui dir que això és una successió de monòlegs. Ben al contrari. És una successió d'intercanvi d'impressions entre la gent que sap, coneix i xafa el sector tots els dies, que és la que està asseguda a la mesa de turisme en companyia de l'administració, que ha de liderar efectivament eh, aquests canvis que vol introduir el sector, aquestes polítiques per les que treballa el sector, des de la vessant de l'administració, a la que correspon efectivament que les coses bones passen a una ciutat que té un entorn envejable i unes potencialitats absolutes ben diferenciadores respecte d'altres destins turístics per a que això siga possible. Jo vull donar algunes d'aixes xifres que formen part de conclusions reals i de fets reals de la Mesa de Turisme. Per exemple, els establiments CICTED ja en són 111. Què és CICTED? treballar la qualitat en el destí. La qualitat en el destí, un fet diferenciador respecte de les polítiques d'altres destinacions i d'altres moments del turisme en la comunitat valenciana. Les polítiques del territori Borxa, eh, les xifres d'Òsbec que diuen que vam encapçalar la desestacionalització en el 2017, per damunt de la mitjana de la comunitat valenciana que era del 82,4% en aquest moment. Som una de les tres de tota la comunitat valenciana per encetar el projecte de turisme intel·ligent del que has parlat a l'inici mm. del, del debat. Una de les tres, només hi ha tres destins, dos destins en companyia nostra eh, que ho fan possible. Respecte a rendibilitat en el destí, segons el baròmetre de destins turístics espanyols, Gandia encapsala aquest rànquing de rendibilitat en el destí amb un augment del 20%. S'amplia l'oferta hostelera, s'amplien les inversions privades, s'amplia la connectivitat amb les Illes Balears, amb eixe ferri de Transmediterrània. I hi ha fets diferenciadors nous i bons damunt de la taula, i el que es fa ja no és sols que, que es tracten en una forma distinta, en un àmbit distint, en el diàleg de la mesa de turisme que abans no existia i que és bo i que s'ha de mantindre, sinó que a més aquesta coparticipació permet que les polítiques de l'administració vagin encaminades sempre a encertar. El problema és que quan el Partit Popular no governa, trenca la baralla o intenta trencar la baralla. I una cosa és el debat partidista, que és el que no hauríem de mantenir en el que són les polítiques de ciutat i el turisme n'és una, i una altra cosa és el debat polític que és molt legítim. Vostès no fan política sobre això, fan partidisme, que és pitjor, perquè intenten convertir una mesa de turisme en un foro polític i no és el, el resultat, no és la finalitat, no és la intenció i sobretot no és el camí. Senyor González, pensa que les meses de turisme són eficients, eficaces? Bueno, jo crec que és es un espai de participació en la que, com ha dit José Manuel, s'escolten no? i s'aprecien eh, tot tipus d'opinions. El sector turístic és un sector empresarial, principalment, i és un sector on l'administració té un percentatge d'acció, un marge d'acció important, però no tot. Vull dir, eh, la platja de Gandia existirà, encara que l'Ajuntament de Gandia siga d'un color polític o d'altre, Eh, això és una sort que tenim. Si fa bon clima, segurament eh, les xifres hoteleres i d'hostaleria milloraran. No? Hi ha molts factors en l'àmbit turístic i una mesa en la que estiguen presents tots els sectors, incloït el veïnal o incloït eh, altres culturals, és molt important per a dirigir la, la política turística. Ara que ha dit veïnal, eh, el representant de la Federació d'Associacions d'Empresaris, que també és el president de, dels hotelers, eh, va mostrar ahir en Ràdio Gandia Ser les seues discrepàncies sobre el fet que tinguin que, eh, d'alguna manera, entrar els veïns a participar d'aquesta mesa de turisme. Bueno, jo crec que és important escoltar les opinions i moltes vegades les opinions no són de consens i això també és important en la política. Jo crec que, que n'hi ha que entendre que n'hi ha contradiccions en, en l'àmbit en turístic entre la compatibilitat. No? Jo crec que aquest govern ha sabut treballar aquestes contradiccions, a diferència de l'anterior, en la que teníem manifestacions, teníem eh, recollides de firmes, signatures i problemàtiques constants. Este govern ha sabut eh, compaginar, i jo crec que ahir som volia insistir, on radica la verdadera política turística d'esta ciutat, en la compatibilitat, en saber marcar eh, camins conjunts entre models diferents. Nosaltres no podem governar únicament per al sector d'oci, no volem una platja on únicament eh, estiga dirigida cap al model Gandia-Sor. Ese model s'ha esgotat i jo espero, sincerament i políticament, que no, torne, que no torne mai més. Això no vol dir acabar en l'oci, ni la platja de Gandia ni a festa, i n'hi haurà, tota la vida, però que sigui compatible en un turisme de qualitat, que és el que estem prioritzant. Eh, jo vull ficar també un exemple, perquè José Manuel ha citat molts, l'Aixec, no? que és la xarxa d'espais culturals, que aglutina eh, tots els centres culturals de la ciutat, des del Palau Ducal, que és un emblema turístic, on cada vegada podem veure més turisme de l'interior, eh, que habitualment eh, colindaven la platja, caminant per Gandia en estiu, eh, i cada vegada podem veure eh, més qualitat a l'hora de relacionar-ho amb la marca de Gandia. Els espais naturals, un model eh, que fa quatre anys, en les eleccions anteriors, estava amenaçat pel govern del Partit Popular. Eh, ara ho hem ficat en valor. Ara estem compatibilitzant eh, la vida, el turisme familiar i de qualitat amb l'oci, que també és important de la ciutat de Gandia. Senyor Just. Bueno, pues el el fòrum que es va crear en esta legislatura, que és la Mesa de Turisme, està clar que és un òrgan adequat per a consensuar i per a aportar de, tant per part del govern com per part del sector empresarial vinculat al al, al turisme, eh per aprendre medides i adoptar iniciatives, no? Ja que per lo menys el, el no s'ha reactivat el Patronat de Turisme, que se de ser l'òrgan oficial on s'hauria de de registrar totes aquestes iniciatives, però bueno, jo me base en que no va ser el Partit Popular el que ha criticat, sinó que les evidències parlen de coses el mateix. El micròfon, per favor. Eh, ha sigut el mateix sector el que ha dit basta ja, ho vas dir l'altre dia, a les polítiques turístiques que estan du duent-se a port. O sigui, sea, no critiquen tant la Mesa de Turisme com a Foro, sinó el no. fet que no s'ha que les coses que allà s'aproven. s'aporten coses, en teoria, és un foro per aportar iniciatives i per a consensuar. I no està utilitzant-se per això, jo ho vas dir. Assistim a un monòleg un monòleg de les, de les accions que s'intenten fer per part del govern però després solució, la teoria només, la pràctica no se... Sé no se porta al bon port. I, baix el nostre punt de vista, les evidències estan ahí, s'han perdut quatre anys. Quatre anys que costarà molt de recuperar. Per què? Perquè érem un referent a nivell de l'art mediterrani, dia era un referent turístic. I han perdut eixa, eixa força que teníem eh, en l'àmbit del mercat turístic. L'han perdut, per què? Perquè ara intentem fer una fórmula barata de lo que es feia antes. Són les iniciatives que estan... Han parat del CICTEC. Totes aquestes iniciatives, encara que s'han forçat ara doncs perquè totes les iniciatives tenen un, un inici, un desenvolupament i un final, i ara estem en el desenvolupament d'aquestes iniciatives. Se van crear en l'anterior legislatura del PP. Eren eh, referents en concerts. Es continuen fent-se concerts, recordem que es van paralitzar dos anys. S'han reprès i la fórmula que està adoptant-se ara s'ha vist en l'assistència als concerts, que no és la més adequada. Molts concerts en pocs dies. El mercat turístic de Gandia no pot absorbir aquesta oferta que n'hi ha. Eh, després, events esportius que n'hi haven a nivell nacional, com podia ser el campionat de motor d'àvia, com podia ser, per exemple, el Cotif, s'han deixat perdre. Eh, tenim, per exemple, la comercialització que es feia abans en les fires. Recordem que quan va, va accedir el Partit Popular el 2011 només se comercialitzava el destí de Gandia a nivell nacional. A tot li van donar un impuls important a nivell internacional, eh, situant-lo i tenint presència en desat eh, mercats que continu, que europeus. Que continua ara. Una... Sí, però n'hi ha que assistir a la fira i després n'hi ha que donar Resultat. Vam donar resultat. Vosaltres van donar, van portar els portuguesos, els alemans, els italians, els escandinavos de què tant presumeixen ara, van firmar nosaltres un contrat de 10 anys. Ara assistim, sí, vale, anem, anem, i quin resultat n'hi ha? I la gent s'ha cansat, s'ha cansat perquè no veu els resultats. S'han deixat perdre, inclús s'han retrasat infraestructures, com pot ser la del baladre, que nosaltres ja teníem eh, planificat un event en el novembre del 2015. Està clar, però seria fora, no? Perquè dins estava acabat. N'hi ha, compre... ha, ha, problemes per acabar les coses, clar que n'hi ha problemes, i per això el que partit que governa és el que té que acabar totes les infraestructures, si no estan acabades. Nosaltres també vam heredar moltes coses que estaven inacabades. Aleshores, s'ha deixat perdre el baladre, s'ha deixat perquè no està acabat no s'ha fet pràcticament Ningú, ningú no està acabat per fora és, està, està la, estan les obres ja començades els accessos no estan, estan, estan. el pecio s'ha deixat que augmentava moltíssim la, el, turisme de buceo per tant, i les xifres d'enguany ho han demostrat l'estiu, pues, te podria ser una bona iniciativa perquè no costava res al govern de Gandia ni a la ciutat i era un, un bon punt de, de les xifres d'enguany de, de l'estiu així demostren que la planificació turística no està sent bona, que s'està vivint anys de vent de cola molt favorable, però ara quan ja s'ha ha tingut que decidir en les polítiques turístiques locals, eh, respecte al turisme, eh, les iniciatives, pues està veguense que no, que estem baixant en el des de de pernotacions. Sr. Marí. Si bé. se tocar els micròfons i, i acosten customs els micròfons, per favor. Molt bé. Gràcies. Mira, uno si no és capaç de conèixer les seves limitacions, sempre fracassarà en tot lo que falla. Ja. I jo trobo que és algo que està passant contínuament quan parlem de turisme en la platja de Gandia, jo, des del nostre punt de vista, crec que partim d'un primer concepte d'error. I ho sent molt dir aixina. Gandia no és una platja turística. Gandia és una platja de propietaris. No ens ho equivoquem, miren vostès. Gandia té una població aproximadament de 75.000 habitants. Té 5.500 places hoteleres en la platja de Gandia en una població flotant en l'estiu de 150.000 persones. Per norma, té aproximadament 41.000 places hoteleres per a una població de 67.000 habitants. Allí sí que se pot parlar de turisme, Gandia no, no m'agradaria. Si no som conscients del que tenim, Gandia quan ve l'estiu, evidentment té una platja, una, una platja magnífica, i molts dels gandians pròpits se trasladen a la platja a passar això, dos o tres mesos, i viuen exactament igual que quan estan en Gandia i compren en el supermercat de Gandia. Com és possible que la platja de Gandia, si fos una platja turística, estiguin pegant-se bofetades per a obrir hipermercats? Miren vostès, la platja de Gandia venen els propietaris que tenen els apartaments, els fills, els nets, i en 15 dies com a molt cada un. Damunt la platja de Gandia ha comès un grave error històric que ara és molt difícil de canviar. Quan Gandia va créixer, en vez de créixer darrere de l'hospital antic, tiene que haver crescut cara a la platja. I n'hi ha un fet que demostra concretament que això és a Xina. Si vostès van a la zona on està l'hotel Albatros, vale. en l'hivern, en gener, en febrer, en març, tots els negocis estan oberts, incluïda la cafeteria, la sabateria, el senyor que ven a fruta i hortal. Està obert inclús els diumenges, la fruteria. Per què? Perquè és al costat del grau. Eventos. Si està tot, tot molt bé, però miren vostès, el turisme que tenim a la platja Gran que ve a passar 15 dies o 20 dies a sa casa, i que això ho tenen fàcil de comprovar, se'n -se, van divendres al Carrefour, allí i veuran com tots són carros plens de gent que acaben d'arribar. Mentre no hi hagi en places hoteleres importants, que la gent ve a l'hotel, i això sí que ve de vacacions, i té que eixir a menjar al carrer, i té que fer coses en el carrer. La platja de Gandia no serà mai una platja turística en una particularitat aquells propietaris que en el seu moment van comprar que compraven en Gandia i no en Xeraco ni en Piles ni en Tavernes ni en Belroart perquè així estava la zona d'oci i no volien que els fills es desplaçaren per anar a la zona d'oci ara se'n fet majors i ara, com ja no tenen això els fills però sí que siguen propietaris d'això apartaments, ara volen tranquil·litat i entonces s'ha creat aquesta dicotomia de que si platja de, de vacacions o si platja per descansar. Ho ha portat el mateix producte. Ell mateix ha anat reciclant-se i hem arribat a ell. I sembla que estem en el bon camí, que les polítiques aplicades a esta legislatura i aquesta mesa de turisme sobre la que estic preguntant és òptima per a poder solucionar en part tot això que vostè planteja? Veure, la mesa de turisme és important, sobretot perquè reculls l'opinió de la gent que està allí, això està clar. Però no oblidem que, en definitiva, no deixa de ser una mesa, com hem dit, d'empresaris. D'empresaris d'oci, fundamentalment, que el que reivindiquen és el seu negoci s'haurà de compatibilitzar tot és a dir, avui ja no val el Gandia dia això, ja no valen els grans eventos ni els grans concerts indiscriminadament, que també és un altre tema, és veure, si vostès si fem un concert a la platja de Gandia és que si parlem com si on, estic, on la fem? En el grau? perquè el que és al final de la platja de Gandia que per sort és molt gran allà no afecta a ningú, ningú s'entera del que s'està fent així, en el port. Clar que la mesa de turisme és important, però és important en quant a tindre concepcions o percepcions d'aquest tipus de turisme que hem que compaginar. Jo sóc partidari de que n'hi hagi més mà oberta de la que en aquest govern ha sigut en aquesta legislatura, a aquest respecte, i aquesta prohibició tan forta de terrasses, i aquest horari tan, tan marcat, jo crec que, com en totes les coses, el que s'ha de fer és complir la llei. Señor Prieto. S'han comentat moltes coses. Jo, senyor Just, que vostè no parli en la mesa de turisme no vol dir que la mesa de turisme sigui un monòleg. El problema és que vostès no tenen res que aportar i pensar que això és un monòleg perquè vostès no són els que intervenen en la mesa de turisme. M'agradaria que en aquest intercanvi de parers que es produeix entre el sector i l'administració i no sols entre el sector i l'administració, més actors implicats, vostès, com a partit polític important que són en aquesta ciutat, tingueren alguna cosa a dir, perquè sols la diuen quan venim a, a parlar de turisme, quan generen aquests debats freqüents a base de nota de premsa i quan torni a dir-li, el terreno convertint un debat que hauria de ser polític, de polítiques de turisme, en companyia de tots els actors de la ciutat de Gandia, amb un debat partidista, on vostè me diu, jo li dic, així queda la discussió, hi ha un intercanvi de pareres, que si el baladre estava fet, que si les polítiques de russos i els alemans són bones, però és que això no és la solució de la nostra ciutat i això no és el camí que s'ha traçat. I vostès encara estan, en quan jo invito però tu pagues, vostès portaven així tot el que volien però no pagaven res. I diuen que anaven a fer en el baladre un esdeveniment i el baladre no sols no estava eh, acabat, sinó que estava tot per pagar, una de les primeres coses que va fer jo com a regidor, ja li ho he dit moltes voltes, va ser anar a València, a l'inici de la legislatura, a parlar en el subdirector general d'infraestructures per a que pagara les certificacions que vostès no havien pagat ni una. I l'empresa dia, si vostès no me paguen, jo no continuo. Baladre és la perfecta demostració de la metàfora del jo invito, però tu pagues, que encara estan pagant els ciutadans de Gandia i, per tant, este govern municipal. En els diners dels demés, convidar és molt fàcil però després vostès han de traçar un camí que siga sostenible per a les arques de la ciutat, sostenible per als sectors implicats en matèria turística i sostenible per a tots els sectors productius de Gandia. Perquè no me diga a mi vostè que el model d'oci infinit on vostès es fumaven els diners, era un model sostenible per a la resta de sectors productius de la ciutat. O diguen vostè, reputacionalment, que ha suposat per a Gandia la testosterona i el cuero dels banyadors que treuen en les televisions de manera impúdica totes les setmanes. Eixa imatge promocional ha sigut letal per a la ciutat de Gandia. I pot ser combinada l'oferta d'oci. Home, l'oci no sols és imprescindible, és més que imprescindible, perquè és un dels aparadors de la ciutat de Gandia. Però no pot ser l'únic ventall que vostès oferisquen. Perquè a banda de platja de Gandia i a banda del model que vostès tenien, què, què més n'hi havia darrere d'aquest model short? No hi havia absolutament res. I nosaltres hem intentat combinar l'oferta familiar, per al que diu el senyor Marí, de l'àmbit residencial importantíssim de la nostra ciutat. Quan uno ve al seu apartament amb aquest model més o menys vacacional, el que vol és una oferta de, oci un poc familiar. El que ve perquè vol festa, el que vol són concerts. I aixes coses no són incompatibles. I vostès les van intentar fer incompatibles. Doncs pues no. No és incompatible tampoc el que tinguem una platja residencial en el que tinguem damunt de la taula algo de lo que també s'ha treballat en la Mesa de Turisme i fora de la Mesa de Turisme, que és quant i com som capaços d'atraure. Ara hem atragut un 4 estrelles superior en 200 habitacions. Bé, bueno, doncs pues, així és el camí. Es pot combinar la residència en més llits d'hotel que jo crec que ens fan falta? Efectivament, clar que sí. Es pot combinar els concerts en el què no li costen diners a l'Ajuntament, que no estan costant-li diners a l'Ajuntament? Clar que sí. Però el jo invito, però tu pagues, no és l'única solució. Entre altres coses, perquè abans que vostès el turisme existia i després de vostès el turisme ha existit. Vostès no van inventar la platja de Gandia, no van ficar l'arena i les amaques, no, això ja estava. El que van fer va ser Exacte. perfeccionar un model d'una manera més avançada a la resta de destins. Y ese es el camino. Lo de señor Chust, vos te me podrá decir, yo le podré decir, pero es partidisme barato. A mí no me agrada hablar de legislaturas anteriores, eh, pero hablando de lo que decía José Manuel, yo recuerdo las dos primeras reuniones de la, de la nueva legislatura. Una de ellas era en el empresaris del Samsung y de David Guetta, que van a venir al ayuntamiento y les van a decir que él será bien no sé si es mil euros o una cosa así, ¿no? Eh, y nosotros les van a preguntar, incluido en el interventor municipal y es técnico, cómo a pagar a eso, ¿no? y bueno la empresa pública y además la empresa pública que estaba totalmente afonada o no cobraba en estreballadores i no teníem res, jo us promet que la meva primera, primera setmana de legislatura en el govern d'aquesta ciutat era intentar, i damunt, la voluntat política pues, sí que era fer els consells, clar que sí, si al final és bo per a Gandia, això ho compartim tots, però no podíem pagar-ho, vull dir, i jo crec que aquesta història, no?, o aquesta metàfora ens ha de servir per veure el que volíem. Clar que podem omplir en un concert de Julio Iglesias regalant entraes, evidentment que podem omplir, i vindrà gent de tots els puestos, però això és insostenible, Gandia no pot, ni podrà mai, eh, permetre aquest model que, que ja ha passat i és un, ha sigut un altre temps en el que jo crec que ha sigut negatiu eh, i ara és el model de compatibilitzar. Ara tenim empresaris que aposten per muntar festivals en Gandia, per sort, els quals nosaltres no podem dir com muntem en octubre per a desestacionalitzar la platja, a mi m'agradaria dir-li-ho, als del Pirata o als del Gandia eh, és el que moltes concerts en estiu en la platja de Gandia dir-los, mira, un motiu en octubre que fa falta a la platja. Però ells te diuen, jo tinc que arriesgar més diners perquè l'Ajuntament no me paga el concert, no? I, i clar, en aquesta compatibilitat entre el model privat i el públic, eh, treballem i busquem el millor per a la ciutat. Jo insistís que en un factor, a mi me, me preocupa molt que a vegades, inclús nosaltres mateix, el propi govern de la ciutat de Gandia, ens fem a vegades eh, d'una forma molt paternal els, els benefactors de lo bo o roïn que passa en matèries com el turisme o com altres àmbits, i això és un error. Per exemple, el mes de juliol, i jo tinc la sort o desgràcia de, de tindre família crec que ha sigut el que més he parlat, eh? diferents. Eh, eh, tinc la sort, desgràcia, de tindre familiars treballant en l'hostaleria i el mes de juliol ha sigut un mes molt complicat en toda la comarca, en Belreguar, en Almoines, Almoines no, Belreguar, en Daimus, Bel en todos los pueblos del, del Voltán, ¿no? En cambio agosto ha sido un magnífico, inclusive en Gandía y septiembre también y este pont que acaba de pasar también es a locals, de a factores locales de gobern de que gobern de Belreguar o de Daimus no ha hecho pel por el turismo, no es de a que hay factores como que ha disminuido la inestabilidad política en Túnez y que molta chinchobe están en la Tailandia, ni han factores que condicionen molt el mucho el turismo. El caso de hacer un gobern es facilitar que millore la qualitat turística d'una ciutat. I en aquesta matèria, aquest govern està complint, està escoltant a tots, els, a tots els sectors, encara que a vegades siguen hostils, o puguen tindre di, diferències o contradiccions entre el descans i l'oci, però això és el, el, camí que ha de dirigir una ciutat com és Gandia. Bueno, a mi m'agradaria que aquest programa durara més temps per poder rebatir. Sí, mí... perquè només coses ja, ja tinc prou aportació. No? A mi m'agradaria eh, comentar-li al senyor Prieto que nosaltres assistim a la mesa de turisme i aportem coses. Una cosa és que se mos vulgui sentir i una altra no. Clar, ell potser no es dona compte perquè l'última mesa de turisme, la seva caïra es va quedar com la deia, i la d'alguns representants del, del, go, del govern es van quedar sense assistir. D'ahir, tota la importància que se li dona al govern en puntals importants com comerç, com esports, com ell mateix, eh, que no van assistir ni a la Mesa de Turisme ni van buscar un substitut per anar. Clar, perquè això no s'entera que el PP fa aportacions. N'hi havia 5 regidors després, del govern, senyor Just. Després... Eh, eh, comentar-li al senyor Nahuel que en la mesa de turisme no som nosaltres que van criticar, va ser el mateix sector. És es que jo vull que, que se lleven les vendes de les ulls. Vol dir que estan reprovant, estan reprovant la política turística que estan eh, vostès practicant. Després m'agradaria al senyor Salvador Marí dir-li que s'ha intentat fer concerts al final i de fet no va ser el PP, va ser les legislatures anteriors, per exemple, anem a recordar eh, Tantangou, eh, anem a recordar Carlinhos Brown en la seva època que estava tota la cima i van apenes clavar 500 persones perquè no n'hi ha una ubicació adequada i jo posaria el següent exemple, quan el Real Madrid, per exemple, juguen el Bernabéu, les cafeteries del voltant estan totes plenes. A l'altra punta de Madrid pues, segurament no n'hi ha. I per això de, s'ha de, deixar de fer un event esportiu, per ahir no, crec que no haguem d'anar. Després, més mal que va, existir, va, vindre Julio Iglesias i que va vindre el Gandia Xorací -sí a esta ciutat, perquè després de quatre anys Seria? continuen encara parlant del Gandia... Però si John Carlinhos vol no definir la comunió, senyor estan Xus. Estan governant vostès. <laughs> estan governant vostès. Deixen ja eh, a dir que no n'hi ha que remenejar el passat. Per pa, vostès això no va ser bo. A lo millor algú pensa que això és un debat intern de la ciutat que, que, que podríem plantejar, no? i després, mire, la prova estan dient que si el CIC té, que si l'Espany comença un buró, totes aquestes I iniciatives va aixecar, se van favor. crear, se van crear ja a abans. més, jo les he de primera mà perquè jo vaig ser un no des que, no des des que va a col·laborar a pagar, quan no se, paga no se, paga se fa una iniciativa, ja dic que ni hi ha un inici, ni hi ha un desenvolupament, ni hi ha un final, sí, sí. i quan toca pagar-la, n'hi ha que pagar-la com, com si accedís un altre govern, com eren els altres, efectivament n'hi haurà que pagar coses ja, però si no es, de, es poden pagar, govern. si ja se sap d'abans que no es pot pagar, no es pot posar en marxa fe, això és pensar d'ells, jo no penso el mateix que ells a la, a la vista està. La, la veenia en de un tramvia que volia gastar-se l'anterior govern 8 milions d'euros, entonces no no penseu no mateix. Sr. Marí, acabar. Bueno, sí, just, Jo, quan me referia a lo del concert al principi no era una crítica que se feia al principi, era simplement un exemple que, se, que posava que posar de que pel cost que porte que que que, conduu, que comporta portar ahí un concert, la repercussió en la platja és molt boqueta. O sigui, sea, en un en en la platja en el seu conjunt, vale? Miren, jo està molt bé, però està molt bé per la publicitat que ens dona. És a dir, Gandia, en sèrio, que l'Ajuntament o algun govern pot fer que vinga més gent a la platja de Gandia, ho tindran que fer els empresaris. El govern l'únic que pot fer és no posar pegues i ajudar a visualitzar-la. Anar als congressos, potenciar la marca Gandia, però si tenim 5.500 habitacions, ja podem potenciar lo que vulguem la, les 5.500 habitacions de l'estiu estan plenes. Encara ja que l'Ajuntament no fer absolutament de nada, la platja de Gandia tindria la mateixa gent estiu darrere l'estiu. Per què? Perquè, una, perquè venen els propietaris, i si no venen els propietaris, és perquè no tenen diners, perquè n'hi ha una crisi. Però si, si tenen diners o guanyen, venen, segueixen venint. I els hotels sempre estan plens. L'Ajuntament el que no ha de fer és porar pegues. És a dir, tot aquest problema que n'hi ha en la mesa ve per la disjuntiva de si els locals d'oci poden tindre una activitat o no. No per res més. Jo no crec que a ningú se li critiqui que l'Ajuntament de Gandia no faci, com volia fer l'anterior partit, un parc aquàtic. L'Ajuntament no té que fer un parc aquàtic, el que ha de fer l'empresa privada. Quan se queixen que en Gandia no hi ha un lloc per anar a ballar, que diuen la gent major, sí, és que l'Ajuntament no té que fer això, ha de fer el sector privat. Em sap molt greu, però hem de deixar-ho així perquè ens quedem sense temps. Gràcies als quatre per acompanyar-nos. Moltes gràcies.